estem fent un taller de cacrossos, utilitzant amb el nostre material que sempre fem, és material reutilitzat, coses que llançaríem doncs les estem reutilitzant o aprofitant per fer el taller de cacrossos. I com cada any hi som, i aquest any tot el que ha passat, però bueno, també hi hem sigut. De moment bastant igual, suposo que més enllà no sé si vindrà més, però ja veieu que estava ben ple de gent i sempre ja teníem gent, abans que estava en muntanya hi havia gent que s'estava esperant per poder fer el seu cacross.